president de l'ACEPLAT, l'Associació de Comerciants i Hostelers de la platja de Tavernes, un plat típic de la gastronomia autòctona gallega, que és l'arròs de vigília. I res, el sofregit és molt senzillet, uns alls, els cigrons, el baejo, després la tomaca, integrem l'arròs, 4 voltetes, caldo de verdura molt tradicional, carlota, ceba, tomaca, un poc de nab, un poc de xirivia, uns alls i banyem en el caldo. El baejo i posaríem les panses. Decoraríem les mandonguilles de baejo que porta per damunt, en un poc de julivert picat, finet. Des d'ací, la platja de Tavernes, us convidem tots a vindre el dia 23 d'abril, serà un dimarts entre les dues Pasqües, que n'hi haurà molt d'ambient a la platja de Tavernes, serem més de 20 restaurants així competint per alçar-nos en el premi del millor arròs de vigília.